I va precisament amb aquest bon temps que, com ens explicava Marc Altantay, encara continuarà. Han celebrat avui a Inca la tercera FIBA, prèvia al dijous bon. Avui centenars de persones han acudit a la fira en un ambient molt festiu per totes les paradetes que s'han instal·lat a la capital del Reggae. Els comerciants han valorat positivament com han anat les vendes avui de matí i esperen que amb aquest bon temps el ritme continuï durant tota la jornada. Inquers i visitants han pogut comprar embotits i articles fets a mà en el mercat medieval. Hombre, ojalá no estigui tot el matí fent això, que tingui molta gent a comprar i així no, així anirà bé. I el cap vespre va bastant a venda i avui suposant que també, perquè a més fa molt bon dia i jo crec que vendrà molta gent. Que m'agrada molt i hi ha molt que veure i molt que comprar si tens d'on ves. Pues nada, pues mira, venimos desde Zaragoza, pues bueno, entre otras cosas, pues porque ahora por ahí hace más frío, por el tiempo, y ya empalmamos dos o tres ferias seguidas. La veritat és que nos agrada tot i ara esperem l'altre, que és la de Santa Maria, també la farem, i ja és dijous bon, que això és sagrat.